Bé, en resposta a molts de vosaltres que em pregunteu o em demanàveu que us fes una breu explicació sobre els tipus de gore i per què serveix cada un d'ells. He fet una molt petita selecció de jaquetes fetes en Gore-Tex, òbviament. Són jaquetes que tenen usos diferents i que per tant munten un Gore-Tex diferents. Anem a entrar en matèria, d'acord? La primera cosa que heu de tindre en compte és que quan amb una jaqueta hi veieu l'etiqueta de Gore-Tex, però no hi porta cap altre tipus de distintiu, poso exemple, en aquesta posa Gore-Tex, però aquí posa Pro, o en aquesta posa Gore-Tex i posa Active. Quan aquesta etiqueta la trobem pelada, perquè ens entenguem, el que trobarem és una àmplia gamma de membranes de Gore que poden anar des del Gore que nosaltres coneixíem abans com a Paclite fins al Gore que podíem conèixer abans com a 3 capes. Què és el que té de particular aquesta gran família de membrana AppGore? Doncs que agrupa molts teixits diferents, moltes vegades són jaquetes o peces de roba molt pensades per activitats com l'esquí, que per exemple no es necessita una transpirabilitat bestial, o per al trekking, on el que busquem és que sigui molt comprimible i molt lleugera, però no ens fa falta que sigui tremendament resistent. Aquesta família de membrana de Gore és probablement la família més gran, la que trobareu, i que a més agrupa una diversitat de peces més diferents. Més coses. Gore-Tex Active. Què tenim amb el Gore-Tex Active? Doncs el seu nom ho diu. Estem parlant d'una jaqueta que normalment és lleugera i molt transpirable. Però com de transpirable? Doncs és aproximadament un 20% més transpirable que el Gore que jo acabo de parlar ara. A més, aquestes jaquetes el que tenen de particular és que en condicions d'ús aeròbic marquen molt la diferència. La seva transpirabilitat és més que notable i, per tant, aquí tenim molt clar que per una activitat aeròbica l'Active és la seva jaqueta. Què sacrifiquem? Sacrifiquem uns punts d'impermeabilitat. Són jaquetes que les seves columnes d'aigua són menys altes que les columnes d'aigua del Gore-Tex normal, però que n'hi ha més que suficient. I us poso un exemple. Una jaqueta de Gore Active pot tindre una membrana, o té una membrana amb una impermeabilitat que moltes vegades és el doble de les membranes alternatives que molts de vosaltres porteu. Què més podem parlar del Gore-Tex? Doncs podem parlar del Gore-Tex, com podeu veure aquí, Pro de pros. Per què es diu Gore-Tex Pro o per què li posem aquest nom? Pro perquè es dirigeix a les persones més exigents. Què tenim aquí? Aquí tenim jaquetes molt resistents a l'abrasió, jaquetes molt dissenyades per a una activitat tremendament tècnica i que a dintre hi munten un acabat, és un Gore-Tex, diríem, 3 capes, amb un acabat on el teixit interior és pràcticament indestructible. Per què ho dic això? Ho dic perquè una part molt important de les jaquetes tècniques no les trenquem per fora, les trenquem per dintre. I per què les trenquem per dintre? Perquè hi ha una cosa, o hi ha un gran enemic de les jaquetes de Gore-Tex, que són els velcros. Els velcros, amb les jaquetes clàssiques de Gore 3 capes, que moltes vegades portàvem els nostres pantalons amb un velcro, portàvem aquesta jaqueta al damunt, aquest fregament del velcro sobre el tricot interior el trencava. I ara mateix, amb el Gore Pro, això és impossible que passi. Amb la qual cosa, el que aconseguim aquí són jaquetes molt tècniques, amb unes columnes d'aigua de 28.000 mil·límetres, amb un índex de transpirabilitat superior al Gore normal i a algo inferior al Gore Active, però sobretot molt resistentes. Per tant, Gore normal, una gran família on trobareu una pila de peces que poden estar fetes des del Gore Paclite fins al Gore 3 capes.
El Gore Active per tots aquells que voleu fer activitat aeròbica i el Gore Pro per als que sou més pros, per als que feu alpinisme i per als que busqueu fer una activitat molt i molt dura. Poca cosa més. Fins aquí hem arribat, d'acord? Vinga, ens veiem i fins un altre vídeo.